Més coses, la col·lecció d'art modern del Patronat Martínez Guerrica-Beitia és una de les més importants de la comunitat. Actualment depèn de la Universitat de València, que ha arribat a un conveni per a revisar el seu estat de conservació. Maite i Greta treballen per al Patronat Martínez Guerrica-Beitia de la Universitat de València. Són restauradores i han de seleccionar les obres que necessiten una intervenció més ràpida o que presenten algún problema. Esta es una pieza que vamos a trasladar a los talleres de restauración para hacerle un tratamiento más exhaustivo. Y hay zonas que están levantando, pero otras que tienen peligro. Entonces, con este tratamiento se asegura que se frena lo que le está sucediendo y no va a ir a más. Des del 1989, la col·lecció d'art compromès de Jesús Martínez Guerrica-Beitia depèn de la universitat. Gràcies a un acord amb Caixa Catalunya es repassa l'estat de conservació de les obres. Una gratísima sorpresa para nosotros porque han dado bastantes pocos proyectos en España y claro, que se dé financiación para restaurar obra de arte contemporáneo es un poco, digamos, no es lo típico. La llei de propietat intel·lectual obliga a consensuar amb l'autor l'actuació concreta dels tècnics. Fins i tot, l'artista pot prohibir la intervenció. La mentalidad tiene que ser abierta y no se trata de imponer, sino de consensuar y de intentar llegar a un equilibrio, pues explicando nosotros desde nuestro trabajo y ellos desde la parte creativa. Obres d'Anzo, Arroyo o l'equip Crònica fan d'esta una de les millors col·leccions d'art modern amb permís de la de l'IBAM i la més important en mans d'una universitat. Restaurar-la és un treball difícil. Las obras son a la vez que materia, concepto. A la hora de intervenir, nosotros tenemos la responsabilidad de mantener y de conservar tanto esa materia como el concepto de la obra. Una investigació coordinada per la Universitat de València descobreix 24 miniforats d'ozó temporals damunt de la comunitat valenciana. Estos miniforats fan que